Amics i amigues de caràcter ciutadà, avui parlarem de serveis secrets israelians, de l'origen de la religió i fins i tot d'extraterrestres. I ho farem de la mà de l'Amadeu Alemany, guionista de ràdio i televisió i per a molts de vosaltres conegut escriptor. Bon dia, Amadeu. Com estàs? Molt bon dia. Encantat de la vida d'estar aquí amb tu una estoneta. Què pots explicar-nos d'aquest nou llibre que treus? Bé, podria explicar moltes coses. Jo crec que un llibre no s'ha d'explicar i per tant m'estaré d'explicar alguna cosa, no? Però resumint una mica, al final aquesta darrera novel·la representa una feina de quasi 3 anys, de molts quilòmetres, i al final sí, és una novel·la de ficció, com normalment m'agrada fer a mi, però amb una base important de coses verídiques, d'experiències reals, les quals vaig tindre la sort de poder viure en un primer viatge a Israel i que em va donar peu a poder escriure aquesta història, això sí, embolcallada de ficció, però amb una base important de realitat, d'experiència real, no? Què és el que has volgut plasmar en la novel·la? Jo crec que diverses coses. El més important per mi va ser el poder trobar-me, en aquest cas, amb uns pergamins molt antics. Això és almenys el que la persona que els custodia, encara avui els custodia, em va assegurar. I la veritat és que a partir d'aquell moment vaig entendre que allà hi havia alguna cosa extraordinària, no? Per tant, vaig tindre moltes ganes d'explicar aquesta sensació. I aquesta sensació, sincerament, es tradueix només en una cosa, amb el fet de crear dubtes. Dubtes per mi mateix, però dubtes, suposo, per qui ho llegeixi, no? Al final som persones humanes i precisament el que ens caracteritza com a persones humanes és aquest factor tan important del dubte, no? De dubtar. Per tant, tenia ganes de transmetre aquests dubtes en quant als orígens de la religió i ja de pas transmetre també aventura èpica, perquè és el que passa en la novel·la, i ja de pas també em venia molt de gust de fer un petit i humil, i ho dic així, i humil retrat a la societat israeliana en aquell moment, tal i com es trobava la cosa. Jo en el moment que tinc aquestes experiències vitals allà, encara no estan en guerra, tot i que és un lloc que està en conflicte constant, no? Però retratar una mica tot allò i alguns aspectes que em van semblar molt i molt interessants, com són els serveis secrets israelians, no? Una agència de seguretat brutal, on la seva manera d'actuar i el seu tarannà és molt important pel mateix poble jueu, no? I fent una barreja de tots aquests, diguéssim, de tots aquests inputs, al final surt la novel·la i és, al final, això que em preguntes, el que volia transmetre és tot això, no? Jo he tingut ocasió de llegir-me les primeres planes i sí que haig de reconèixer-te que enganxa ja des d'un bon inici. Amb aquell personatge de la dona mirant els separadors i la trucada. Tu m'has parlat d'extraterrestres, també. I tant, sí. He de dir que aquests pergamins dels quals jo parlo, que aquesta part és real, existeixen, aquests pergamins estan en un arxiu que mira de passar desapercebut per moltes coses que potser s'entendran si es llegeix el llibre. Al final, i amb tota la sinceritat del món, el que transmeten aquests pergamins, que són més dibuixos que no pas lletres, ho he de dir, que això ja els fa insòlits, perquè en l'època que representa, al final, que van ser creats, era molt difícil dibuixar. De fet, estava quasi bé prohibit dibuixar, podríem dir, no? I això els fa insòlits. Per tant, és molt i molt interpretable i és qualsevol que vulgui donar el seu parer sobre el que es veu allà, ja ho dic ara, serà subjectiu. El que jo puc veure
al igual tu, per exemple, veuries una altra cosa, ho interpretaries d'una altra manera. Però precisament per això jo et deia allò de l'efecte dubte, no? Que ens fa dubtar, no? I la veritat és que a mida que tu vas coneixent la resta dels pergamins, te n'adones que per molt subjectiu que sigui el que estàs explicant o el que estàs tu interpretant, sí que és veritat que et van donant pistes, la majoria de pergamins et van donant pistes de tota aquesta col·lecció, no? De què apareix per allà i per què, no? I a partir d'aquí, insisteixo, per molt subjectiu que sigui, jo ho proposo i proposo la meva versió del que jo crec que està transmetent allò, no? I ho faig a través d'uns personatges, com bé has dit, no? El que és interessant també és que aquestes il·lustracions, aquests dibuixos, tu els vas poder veure, però no vas poder fotografiar. No. I hi ha hagut una persona que tots dos coneixem, I tant. que s'ha encarregat de reproduir aquella imatge que et va quedar a la retina, tu, no? Sí, ha estat, jo crec que és un dels episodis potents, ja no del llibre, sinó potents de la meva experiència, perquè, com bé dius, hi havia unes normes molt estrictes d'hermetisme, de confidencialitat en quant a qui hi ha darrere de tot això, etc. I a mi em van permetre d'estar davant d'aquests pergamins una bona estona i de remenar i del que tu vulguis, però evidentment no vaig poder fotografiar. El que sí que vaig fer és prendre notes de seguida que vaig sortir d'aquest lloc, no? Amb aquestes notes i amb d'altres notes del que formava el meu treball de camp, doncs jo sabia que volia, d'alguna manera, almenys algun d'aquests pergamins mostrar-los o explicar què es veia allà. I aleshores vaig haver de demanar, perquè vaig pensar que era la persona ideal, perquè em coneix molt i perquè ens entenem molt, intuïm fins i tot el que pensem un amb l'altre quan de vegades hem treballat junts, i és l'Esteve Jimeno, el meu amic Esteve, que li vaig demanar que fes una cosa que és molt difícil, i és, a partir d'això que et dic, de les meves dades, del que jo vaig apuntar i del que jo recordava, intentar emular el millor possible aquells dibuixos, en aquest cas aquests pergamins. I he de dir, sincerament, que això és molt difícil, perquè qui els veu i qui els té a la memòria, a banda del que jo vaig apuntar amb la meva llibreteta de camp, soc jo, no és ell, però seguint fil per randa les meves instruccions i cada dibuix, que sembla molt simple, però que al final és molt de temps de treballar-hi, us diria que jo crec que ell transmet pràcticament el que és cada pergamí, sincerament, amb un 90 i pico %. Li vam donar moltes voltes i tirar molt enrere, i això no, això sí, això no. I a més, ell sabia que això estava fet sobre pell d'animal, sobre pell de pergamí, i va fer servir el mateix material, vull dir... Un símil? Sí, un símil, doncs perquè allò fos el més similar possible, intentar que els colors fossin més o menys, com jo els deia, que al final són en blanc i negre, però també és un color molt estrany, perquè uns pergamins de 2.000 anys, doncs imagina't com de difícil és mantindre'ls amb el seu estat pur, no? I he de dir que ho va aconseguir l'Esteve amb un percentatge altíssim, altíssim, una feinada brutal, i allò que dius, bé, però tampoc, aquí hi ha 4 o 5, bueno, de fet hi ha 8 pergamins dibuixats, però una feinada impressionant. Molt bé. I la presentació de Shoshana, ho dic bé? Shoshana, al final, és Susana, en hebreu, també en arameu, i bueno, es diu Susana, però al final doncs jo ho escric tal i com ho pronuncien, no? Vale. Quan serà la presentació oficial de... És de Planeta, no? Sí. L'editora. Bé, el grup Planeta, a través del segell Luciérnaga, que és un dels segells que tenen, que es dedica al misteri, sobretot, és la primera presentació, la que fem amb ells, perquè el llibre surt en castellà i en català. En castellà és a través d'ells, precisament, i la primera presentació és el dijous 27 de febrer
a la FNAC del Triangle de Barcelona a les 7 de la tarda. Allà fem la primera presentació, a més, amb dues persones que jo crec que són molt importants per mi i que tenen que dir la seva, com és, per una banda, el Pedro Navarro, que és un arqueòleg d'una reputació important, un home que té treballs molt interessants a Egipte. Amb ell em vaig assessorar, no? Sobre molts temes d'antiguitat, molts detalls que jo crec que feien falta, no? Per ser el més precisos possible. I per una altra banda, l'Alfonso Trinidad, que és periodista, és un escriptor conegut i reconegut, amb els seus blogs i les seves coses al seu YouTube també, amb temes de misteris, etc. Escriptor també de temes de misteri, doncs els tindrem els dos, no?, presentant el llibre. Un potser és la part més paracientífica, tot i que sigui una persona amb molt de criteri i molt sèria, no? I l'altra seria la part més científica, com és la del Pedro Navarro, no? Molt bé, i per explicar-los als nostres seguidors i als teus seguidors a on podran comprar el llibre, a on el podran comprar? Directament a... Doncs el llibre està a pràcticament ja a totes les llibreries i a tot arreu de l'estat espanyol i part d'algun lloc de l'estranger, a tot arreu, des de llibreries petites fins a la FNAC, la Casa del Libro, el Corte Inglés, d'arreu del país. També, insisteixo, la versió que sortirà, l'edició en català, que aquí qui ho publica és Editorial Base, que sortirà una mica més endavant, al març. O sigui, estem a febrer, doncs a principis, mitjans de març, surt la publicació en català. I conjuntament, tant el castellà com el català, encara no hi ha dates, però sí que dic que serà a Sant Boi, probablement a la biblioteca de la Muntanyeta, i serà conjuntament amb les dues editorials, els dos llibres. Molt bé. Doncs, una vegada més, ha estat un plaer de tenir-te aquí al nostre plató. El plaer és per mi. I que vagi tot superbé. Doncs moltes gràcies. I allò que dic sempre, que la gent llegeixi, no? Que al final, allò que diem sempre i que sembla un tòpic, però que per mi és molt important, llegir us farà lliures.